El port esportiu de Roses ha estat escenari aquest matí d'un simulacre d'incendi en una embarcació que es trobava amarrada a port amb dos ferits a bord. L'exercici ha estat organitzat per Ports de la Generalitat i Protecció Civil amb l'objectiu de posar en pràctica el sistema d'avisos del Pla d'Autoprotecció del Port, la resposta del personal a la gestió de l'emergència i la coordinació entre els cossos d'emergències participants. El protocol de funcionament d'aquests casos és que, per exemple, l'equip d'intervenció del Port de Roses el primer que fa és posar a bon recaude, diríem, els ferits, treure'ls del lloc on hi ha l'incident a l'espera que vinguin els serveis de les ambulàncies i els metges. A partir d'aquí, l'equip d'intervenció el que fa és assegurar l'embarcació en el moll amb unes cadenes i separar totes les embarcacions que puguin haver al seu costat en cas d'una explosió i tal que no pateixin o s'incendin. Una vegada fet això, si es pot apagar, s'apaga, si no s'espera que arribin els bombers. Els bombers, quan arriben, doncs comencen a apagar l'incendi i els nostres equips el que fan és, si per exemple el cap de bombers o el cap de l'emergència decideix que s'han de posar barreres d'anticontaminació o que no hi hagi invertits d'hidrocarburs en l'aigua, doncs es posen. Una vegada fet això, el que l'equip d'intervenció fa, disposa de bombes també d'aigua salada per poder refredar el casco des de l'aigua. Però només es fa a requeriment dels bombers. Una vegada fet l'exercici, se conclou que l'embarcació al foc ha sigut apagat, els ferits han sigut evacuats i es dona per acabat l'exercici. Aquestes pràctiques són habituals als ports catalans. Sense anar més lluny, el dimecres 3 de novembre es va fer un simulacre d'incendi al pàrquing soterrat del port de Cambrils i el 24 d'octubre un simulacre d'incendi en una embarcació al port de Palamós.